Vaja, Simó, quina manera de rebre les visites. És que no t'esperava. Ah, no? I jo que me pensava que anaves tan sexy per jo. Has vingut a cercar Helena, no? Sí, tenim hora a l'esteticista. I com que la teva dona no vol conduir, l'he de dur jo. Però mira, millor, si anem plegades sempre és més entretengut. Per cert, com està en Helena? És en el bany, perquè no hi vas? Bé, la veritat és que he vengut un poc abans per xerrar amb tu. I d'avui no tinc gaire xerrera. I què ha passat? Vas saltar amb la tevarea? I tu amb el teu amo? Com va el vostre matrimoni? Beníssim, mos estimem molt. I d'haves alerta, perquè ja se sap. Els homes, en arribant als 50, s'han de vigilar, les jovenetes. Per cert, què nom, la secretària del teu amo? I això qui té a veure ara? N'he Brigitte, és fantàstica. És sueca, no es va? No ho sé, no la conec. Ah, no ho saps, no la coneixes. El nostre matrimoni és ideal. I totalment és de Helena i jo? Nosaltres no hem tingut mai cap crisi. Pitjor per tu, perquè després de les crisis, focs d'artifici, ja m'entens. Que bé, vols dir que tot s'ha arreglat? Mira, Cuca, només te diré una vegada. N'Helena i jo vivim una segona lluna de mel. I no vull que m'amaregis amb metge farderies. Mem, quina hora s'ha fet? Hora de partir, segurament. Helena!